Jo també li faré la pregunta des de la proximitat, però perquè no tinc més opció, i potser d'això va la meva pregunta una mica. Miri, la llei de la dependència i la llei de serveis socials va generar moltes expectatives, expectatives frustrades, ¿vale? Perquè la realitat de la vida quotidiana no ens ha canviat a la gent. Per posar l'exemple concret, en el meu cas, la llei de la dependència em dona 1 hora i quart d'assistència personal al dia. Vale, en això no tinc ni per aixecar-me del llit. Llavors, no em queda altra opció, no em donen altra opció que la de tancar-me en una residència. No sé si sap quan val, quan costa, quan li costa a l'administració, a la Generalitat, aquesta plaça residencial. No sé si ho sap, són 3.200 euros al mes. En aquest cost jo tindria per 8 hores d'assistència. Vale? Llavors, la meva pregunta és... Per què? Per què la Generalitat es gasta més en tancar en residències que en assistència personal per poder viure a casa? I si es compromet per garantir en la pròxima legislatura que com a mínim s'equipari i la mateixa quantitat la pugui tenir per una prestació o per una altra i la gent pugui escollir. Es compromet a això? Em pot respondre. Gràcies. Gràcies a vostè. Miri, certament que en aquesta legislatura s'han posat en marxa dues lleis molt importants, la llei de la dependència i la llei de serveis socials. Jo sé de les expectatives que això va aixecar, perquè evidentment anaven a cobrir un buit que hi havia. La llei de la dependència, per exemple, ha estat molt criticada, és veritat, perquè realment estàvem desplegant una llei que no sabíem molt bé el que costaria. Que no teníem, que teníem unes dades inicialment de persones a les que podia afectar, que després es van demostrar a l'hora de que es fessin les peticions que era molt però més jo àmplia. Potser li faig, no, no li vull tallar, però li faig una pregunta molt concreta. No li parlo tant de calés, sinó dels calés que hi ha, que la persona pugui escollir si vol en aquests calés que la tanquin a una residència o que a mi en comptes d'anar a una residència que és en contra de la meva voluntat, pugui jo realment contractar a un assistent personal per poder viure dignament a casa meva i fer una vida independent com qualsevol altre ciutadà. Sí, en aquest moment de les més de 130.000 persones que han tingut el pla individualitzat d'atenció de la llei de la dependència, més del 50% han optat per la fórmula que vostè diu. Entre altres coses perquè la, quina, també l'oferta... La no, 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 l'altra. L'oferta de residències també és limitada. Jo, però l'altra quina francament, és? La de cuidador no professional o la d'assistent personal? Perquè... Depèn de les circumstàncies que tingui cada persona, del seu grau de dependència. Això és un problema de valoració dels professionals. Però a mi em sembla raonable el que vostè diu. El que vostè em diu em sembla raonable. Per quina raó la Generalitat vol privilegiar una opció per sobre de l'altra? Quin interès pot tenir? O sigui, jo parlo de la mateixa quantitat, el mateix cost que costa, a mi m'hauran de tancar una residència, jo no vull anar-hi. Llavors, per què en aquell cost, en aquell, el que es gastaran en allò, no m'ho donen no a mi, per poder contractar jo un assistent personal, per poder viure en llibertat. Només li pregunto això, és si no és molt senzilla la pregunta. Sí, sí, no, a mi em sembla bé, diguem, el que una persona... La residència sempre, en qualsevol cas, ha de ser l'últim recurs. I si la persona vol anar. I si hi ha una altra opció que no sigui residència, sigui per una persona que tingui una dependència com vostè, o sigui per una persona gran. També parlo de la gent gran. La residència és l'últim recurs. Per tant, el que vostè diu em sembla sensat. El que no entenc és el seu cas concret i el que ha passat, però amb molt de gust després vostè m'ho explica i intentaré esbrinar què és el que ha passat. Vostè sí, però vull dir, segurament si em dona els papers jo podré atendre el seu cas. Gràcies, Núria. Perquè em sembla molt sensat el que vostè planteja. Gràcies, Núria.